primer vol del Pla Pilot Turístic de les Balears s'ha enlairat a la ciutat alemanya de Düsseldorf amb destinació Mallorca. A bord hi anaven 165 turistes que abans de partir ja han rebut informació sobre les mesures de seguretat anticovid a les Balears. El vol de TUI ha aterrat a les 11 del matí a Sant Joan, on els passatgers han lliurat un qüestionari de salut i han passat per la càmera que mesura la temperatura corporal. Els turistes alemanys que han arribat avui a l'aeroport de Palma han estat enrevoltats de multitud de mitjans de comunicació que volien conèixer el seu parer, la seva visió d'aquest vol, d'aquest primer vol que arranca el pla pilot de turisme segur a la nostra comunitat balear, conèixer la seva opinió sobre aquest vol, i la gran majoria d'ells han contestat dient que consideren que la nostra comunitat és una zona segura. Asseguren també que no és la primera vegada que viatgen a Mallorca per passar les vacances, però en aquest cas sí que veuen un canvi, una diferenciació, i és que possiblement siguin les vacances més tranquil·les que hagin passat mai a la nostra comunitat. Avui comencem a Mallorca. Des de primera hora semblava que a l'aeroport hi havien d'arribar grans personalitats o famosos. L'expectació tant de mitjans locals com d'espanyols i internacionals. Era el dia D, el dia del pla pilot. I la imatge que tothom volia, la dels primers turistes, no ha estat tan espectacular com alguns podien pensar. Els turistes han sortit amb comptagotes a la terminal. Alguns s'han sentit estrelles per un dia. La gran majoria ens han assegurat que no estan preocupats per contagiar-se de la Covid-19. Virus? No. Io tienes este en... no problemas. El mateix ens diu ella, que no li fa por. Jo sap que no em fa por. I ells dos. We feel safe. Que se senten segurs i que està tot ben organitzat. Hoy oficialmente inauguramos la temporada en España después de 92 días sin actividad. Nosotros estamos muy felices y yo estoy muy feliz. Por fin estamos contentos de que hayamos podido hacer esta prueba piloto y que podamos comprobar que todo lo que tenemos implantado funciona y que se puede hacer turismo seguro en Mallorca. La majoria estaran entre una setmana i 10 dies a Mallorca i alguns hi venen per primera vegada. No n'hi ha a Mallorca. No hi havíem estat mai, diuen. Entre els visitants, una vintena de periodistes, com na Maike, que ja ha fet diversos enregistraments per al seu mitjà. Ens conta que per a ella també és el primer vol després de 3 mesos i que té molta curiositat per veure com va tot. Els turistes del Pla Pilot també han tingut aquesta peculiar rebuda d'un mallorquí content, assegura, que tornin a venir. Tots ells han partit amb 4 busos grans i un minibús cap a Platja de Palma, la majoria, i alguns també a Alcúdia.